A casa fa més de 10 anys que treballem en viticultura biodinàmica i el repte més important que hem tingut és la integració del regne animal a les nostres vinyes. Amb els cavalls treballem la terra, amb les vaques fem els nostres preparats biodinàmics i va ser parlant amb el nostre amic Carles, que es dedica a la cria d'aquesta raça penedesenca, amb com podíem integrar aquest animal dins la nostra vinya i buscar sinergies amb ella. Les gallines són raça penedesenca. El galliner està dissenyat tant pel Roc com per mi. Es va fer que és un galliner mòbil, arrastrat per un cavall que cada dia es va movent uns metres. Llavors, les gallines el que fan és que durant el dia se li obre la porta, surten a fora i van menjant el que és l'herba i els insectes que van voltant. I llavors a la nit entren soles, que es van ensinistrar perquè ho fessin, i llavors van evacuant el que és el sol i d'aquesta manera es va alimentant el cep d'aquesta gallinassa. A més d'aquesta aportació de nitrogen que ens dona la raça penedesenca a través de la gallinassa i de tota la gestió de nematots i insectes que poden anar fent durant la seva estança a la vinya, el que realment és important per nosaltres és aquesta integració d'aquest regne animal d'una manera més directa i més estable dins de la nostra finca. Un dels altres beneficis que tenim és tindre uns sòls més vius, uns mostos més rics, que després ens permetran practicar una mínima intervenció al celler.